lligar. Vam intentar fer una maionesa que era difícil de fer perquè hi havia un xoc institucional, no, no institucional, sinó bueno, de diferents punts de vista. Era el bo que els turrons hi despegaven una mica cap als, entre els artesans i els industrials, hi havia punts de vista diferents, però vam aconseguir d'arrencar el primer mercat amb allò del sí o sí, com de com ara toca, ara també es diu sí o sí, eh? El país estava al sí o sí, i vam creure allò, i el primer dia vam ser, doncs, vam convocar un mercat al qual hi va haver doncs, tres parades. Avui som 120 i 70 expositors, vull dir que ha sigut un despegue vertiginós. Bé, en aquells moments doncs, va haver el Joanet Pallejà, que avui ja no hi és, també